directament no demanen fiança. Toni, això no és just. Jo no vull defensar el senyor Castro, però té un bon berenar. Perquè les pressions... Ell s'ho ha cercat. Bueno, s'ho ha cercat perquè ha jugat. N'hi ha altres que no han jugat perquè no han trobat. Alerta amb aquest tema. Al tanto? Evidentment, el senyor Castro i els dos fiscals, perdona, l'únic lloc d'Espanya on ha hagut una actuació en els seus errors contundents del fiscal de corrupció és a Balears. Bé, això ho podrien qüestionar. Però no me faltaria, però un moment. No, perdona, però és que ja ara amb aquesta al·lucinada. Sí, un moment, perquè un senyor, ¿sabes que me estoy quedando sin voz y me lo están poniendo difícil? Perdona, es que me quedo alucinada, vull dir, no me faltaria que un jutge... En cuanto usted acabe, va el señor Sastre. Sí, por favor, no se interrumpan, porque si no aquí no seguimos orden de... Només faltaria que un jutge, sigui el senyor Castro o sigui el juez Pérez, que té coneixement que hi ha una possibilitat que hi hagi un delicte, digui no, ho sé, no, perdona, aquest senyor, bueno, pues, si troba que hi ha indicis de que hi ha hagut, ja no irregularidades administratives, sinó algo més, pues ho ha de perseguir. Senyor Sastre, dues després parlarem amb el senyor Talavini, però és que ja... S'ha dit que no hi havia precedent d'obrir dissabte. Hi ha un precedent. Hi ha una jutgessa, Ana San José, que va obrir el jutjat dissabte... Saps qui ets home? Sí, després explica. No, explica. És home d'un membre del Consell de Redacció del Mundo. Aquesta senyora, Ana San José, va obrir el dissabte perquè el senyor Rodrigo de Santos, d'amagat dels periodistes, anés a declarar. Per tant, això de donar precedents a justícia és una porqueria, perquè fa parts i quarts. Jo me considero víctima d'aquesta corrupció judicial que han de patir veient com fan el que els dona la gana. L'he dit Marbella, parlava que... Mira, a Marbella hi havia un gran espectacle, perquè allà hi havia un senyor que era ni del PP ni del PSOE, que era en Gil i Gil. Aleshores els van interessar el PP i el PSOE, llevar aquest senyor del mig, i aleshores de Marbella se va saber tot. Tot. Ara jo demanaria a la gent a veure qui sap qui és el val o la baldessa de Marbella i de quin partit és. Segur que no és un independent. És una dona del Partit Popular. Molt bé. Però anem a un altre tema. Tu ho saps, però la gran majoria de gent no ho sap. Anem a un tema. Mira, el senyor Mates fa 5 anys que estava aquí de vacacions, de curiosament, es cap de 5 mesos no degarem setmanar cap a... És dir, ja se va obrir una causa de fiscalia damunt el senyor Mates. Curiosament hi va haver ordre d'aturar-la. Això sí me conec bé per raons inclús personals, me la conec bé. Va ser un conte de Pumpido, no? Vale? Per tant, quan se va tornar a destapar la causa, no va ser des de fiscalia, sinó des del jutge Castro, a partir del qual el fiscal no dependien orgànicament d'en Pompidou de Torn, sinó directament del jutge. Però això ho va fer perquè ho va fer, podria no fer-ho. Correcte, i de xapó. Vull dir, lo normal en un estat de dret és que quan un jutge té coneixement que hi pot haver la possibilitat d'un delicte... Se van ajuntar una sèrie de circumstàncies que va fer possible fer això. Això no lleva els errors, que jo també dic, sincerament, errors o falta... Jo al senyor Castro no li he eixat cap error. No. Tot el contrari. El que dic és que ja que fins ara pareix que s'ha conduït en certa rectitud i en certa coherència, rompuda ara, estranyament, amb un cas molt peculiar, que era el del senyor Urdangarín i de la senyora Cristina de Borbón. I posta el que dic, jo crec que és lícit plantejar-se que si no li posa fiança en Urdangarín, el senyor Mates immediatament el seu abogat demanarà que se li retirin les fiances, perquè estem xerrant de quanties molt semblants, de malversacions molt semblants, i estic xerrant que s'ha fixat fiança en en Pepo de Ballester, no per aquesta peça, per això de més, en el senyor Rafa Duran, vos en recordareu, ja molt mos ha de fallar la memòria, per no saber el que ha passat en aquest jutjat i en general en el jutjat de Palma. Per Can Domènech hi ha una fiança col·lectiva de 23 milions d'euros. Però saps què passa, això? Que com som un estat, gràcies a Déu, garantista, moltes vegades som més papistes que el papa, i amb això no estic dient, només faltaria, han de ser garantistes i han de vetllar per aquestes garanties. Què passa? Que de vegades hi ha com una confiança de certs, no diré que sigui el cas del senyor Castro, perquè no el conec en detall i seria opinar damunt el que desconec, però aparentment que pareix ser que la bomba mediàtica és golosa. I com és llèpola, de vegades pareix ser essent molt vius,
Ho dic per aquestes contradiccions i incoherències que tu posaves damunt la taula, que de vegades són tan vius i tan garantistes, tan rectes i tan escrupulosos, resulta que de vegades pareix ser que inclús en els teus propis actes es contradiu la teva acció. Clar, i hem d'anar molt alerta en el tema de voler tenir una justícia de paper cuixer. I ja això me molesta molt, també. El senyor Castro, i no vull justificar, les pressions que ha tingut, que no ho sé, de tot tipus... Això són pressions. Només són punyetes. La resta eren punyetes. Són pressions fortíssimes, que són directes, indirectes, i el senyor Castro, que no el conec, segurament és un sant, a més els sants són molt avorrits i mal jutges, crec que encara se'n surt com pot. I per tant, i no el justifica, insisteix, és dir, no era tan senzill intentar arribar fins on ha arribat amb el senyor Ortega. Però ara anem a analitzar el paper de la fiscalia. Vull dir dues coses, ja he parlat tant del senyor Castro. No, jo tampoc no vull dir parlar d'ell. Paper de la fiscalia que deia el senyor, i altre tema del senyor Sastre, però és que m'ho hem d'anar a publicitat, perquè avui... Ja que parlat tant del senyor Castro... El senyor Sastre vol parlar del senyor Castro, parlarem del senyor Castro, parlarem de la fiscalia, parlarem de tot, però això serà d'aquí uns segons, uns minuts, perquè m'ho anem a publicitat.